Bueno, va, la farem. Doncs mira, Joan, què tal? Com estàs? President de la DO de Terra Alta. Estic molt bé i molt content d'estar aquí, i no només com a president de DO Terra Alta, sinó també com a celler Altavins, que ja fa... evidentment. Sí, no? Que tots els anys vinc, tots els anys he vingut, i això vol dir que no? La Sílvia creu amb aquests vins també, d'aquella zona. La Sílvia m'ha insistit en una pregunta. Sí? Tu, qui li diu Joan? Tu li has dit Joan, ningú li diu Joan. Jo no sé, però és respecte. Acabo de conèixer, no sé. Per què et diuen papeles? O per què només et diuen Això papeles? quedarà gravat per sempre, eh? Sí, no, de fet... No, a ho mi... dic, així ja pots perquè donar gent explicació. com jo, que no en tenim ni idea, doncs mai més tornem a dir-te Joan. No, a més, a tots els pobles hi ha els motes de les cases. Jo sóc de casa Papeles. Però mira si sóc de casa Papeles i, clar, hi ha gent que els motes els hi desagrada, no?, de que els hi diguin. A mi no, a mi m'encanta, no?, perquè em fa una mica únic. Mira si em fa únic que la meva mare, que es va morir ja fa molts anys, em cridava Papeles. El meu pare també el meu pare em crida Noi, però els meus germans, els meus amics, tothom me crida Papeles. De fet, si em criden Joan no em giro, vull dir, perquè n'hi ha molts de Joan, però de Papeles... Ara, quan he començat l'entrevista i t'he dit Joan, tu estaves mirant cap allà dient a qui es refereix, ¿quién es no? este? ¿Quién es ¿A este? quién se refiere, no? ¿A quién se refiere? Doncs, home, m'estaves parlant abans de que estaves content de poder estar aquí un any més, eh? Sí. De fet, he estat a totes les edicions. Cada vegada jo crec que l'organització és millor, o sigui, aquí... ho feu cada any millor, i cada vegada els cellers també ho fan millor, cada vegada som més cellers, cada vegada... Ostres, és una guia única i jo crec que especial amb l'elecció i la selecció dels vins que estem presents, i que sobretot per mi, el bonic que té aquesta guia és que guarda molt la identitat de les varietats i dels territoris, que jo crec que és importantíssim. Catalunya som superrics amb aquesta varietat de DOs, amb aquesta riquesa de varietats úniques i de terroirs, i que aquí jo crec que és la fira on se pot trobar tot això, o la mostra on se pot trobar tot això. Gràcies. La guia on se pot trobar tot això, sí. T'està dient coses molt boniques, Sílvia. Perquè jo el Papeles me l'estimo molt. Escolta, i parlant d'aquest vi fantàstic que ens has portat, Sí. recordo d'aquest vi de l'any passat, el recordo. Ah, sí? I te Era l'has aquest? provat ara? Era Bueno, aquest. en té diversos d'ell, perquè aquest és la garnatxa peluda. Era aquest, la garnatxa peluda, me'n recordo que era garnatxa... I mira, me'n recordo molt i ara m'ha fet molta gràcia. Hi ha poquets vins de garnatxa peluda. Sí. De fet, és una varietat. Jo fa 7 anys que vaig començar a la Terra Alta, no hi havia ningú que fes un 100% garnatxa peluda, i ara us diré que em sembla que som 4 o 5 cellers que estem treballant la garnatxa peluda. Per tant, hosti, és superxulo, no?, perquè estem recuperant una varietat que havia estat molt present a tota la zona mediterrània, que s'ha anat substituint per la garnatxa francesa, que és un altre clon i que té més color i que té més producció, possiblement, la garnatxa fina, però aquesta és més delicada. És una varietat que si més no cal descobrir i salvaguardar, no?, i tornar a A la Terra Alta plantar. que esteu 3, no? Peluda? Una mica la Fou? No, ara jo em sembla que El està... Joan Àngel, tu? El Joan Àngel fa... L'hem estat amb ell abans, també? Sí. Qui fa més? L'Herència Altés me penso que també està treballant alguna de garnatxa peluda. Certament. Em sembla que també el Clua, no tot, però fa un copatge amb garnatxa Copatge amb peluda. garnatxa peluda. Hosti, no sé, Altavins. Una varietat que ens portarà molt cap a anar. Ara deixa'm que et parli sobre la DO Terra Alta. Ara tornaré a dir aquella frase de este año en la DO la liáis. Sí, jo crec que fa uns anys que l'estem liant amb el sentit de donar a conèixer, no? De donar a conèixer... I de fer coses diferents i d'intentar innovar en aquest aspecte. Sí, jo crec que sí. Crec que és una DO per descobrir. No. Crec que és una DO... Discrepo, és una DO que jo la tinc descoberta. No, descobrir. El Jo recordo... A veure, el 2001. cal dir, això ho aniré dient molts cops, a mi que m'ha ensenyat David, són ells dos, dic, la Sílvia i el Jordi, i quan tocava tastar un Terra Alta, ojut, o sigui, cuidado, eh? Sí, no, i sempre hi han cregut molt amb el territori, però jo recordo el 2001 quan vaig començar amb el celler,
la primera sortida que vaig fer per vendre vins va ser vindre aquí a Barcelona, evidentment, és el gran mercat. Em fico detrás d'una taula i em veu una senyora, la primera senyora que va vindre a conèixer els vins, Altavins de Terra Alta, i me diu, hosti, sí, Terra Alta, Lleida. Dic, collons, sí, que malament comencem ja. I això em va passar durant molts anys, i ara no, ara vens aquí al Gran Mercat, que és Barcelona, que és allà on estan tots els vins. I ja saben on és, més o menys? I sap tothom on és, o sigui, no només sap tothom on és Terra Alta, sinó que tothom identifica Terra Alta, per exemple, amb garnatxa blanca. Això, tornem al d'abans, no? La identitat a través d'una varietat i conèixer un territori, no? Però repeteixes una paraula que també ens ha dit un celler de la Terra Alta, que també ha parlat d'identitat, també. O sigui, que és un concepte que he treballat molt. Jo crec que sí. Bueno, jo crec que... és identificatiu. Sí, no, a més ens va molt bé perquè, clar, com sabeu, la garnatxa blanca és una varietat que, bueno, el 90% de la garnatxa blanca que es fa a Catalunya es fa a la Terra Alta, el 75% de la garnatxa blanca que es fa a tota Espanya es fa a Terra Alta i el 33% de la garnatxa que es fa arreu del món es fa a Terra Alta. Per tant, evidentment, aquesta identitat és molt present i aquesta punta de llança amb la varietat, hi ha poques denominacions d'origen al món que ho tinguen tan reforçat com ara tenim la Terra Alta, perquè sí que hi ha altres denominacions, com el Loire amb el Sauvignon o el Chardonnay a la Borgonya, però s'han fet tan internacionals i tan cosmopolites aquestes varietats que s'està perdent la identitat. En canvi, la garnatxa, com és una varietat que és difícil de cultivar perquè té un quallat bastant difícil o irregular, no? Any rere any, hi ha moltes zones que l'arranquen perquè el que estan acostumats és a bremar quilos de raïms i aquesta varietat no els hi proporciona un any rere any aquesta producció. Ens hem quedat únics, no? Perquè aquella zona, amb el clima que tenim, amb el terra que tenim, l'adaptació d'aquesta varietat és perfecta, no? Bueno, perfecta, s'adapta molt bé, no? I això ens fa una mica únics, i això cal dir per diverses coses, no? Però una d'elles és per no només conèixer la Terra Alta a través dels seus vins, sinó que a través dels seus vins i de la garnatxa blanca invitar la gent de que baixi cap al sud i pugui visitar el territori. La Sílvia ve cada any i moltes vegades, però tenim uns filtres tan importants a Catalunya, no? Per arribar al sud, la gent sol tirar al nord. Bueno, només creuar l'Ebre... Esteu parlant amb una persona que... Tu estimes la Terra Alta, també. O sigui, tota aquella zona, no?, que tothom diu Terres de l'Ebre, no? I diu Delta de l'Ebre, no? Vais allí? No. Escolta, no, hi ha una zona meravellosa entre... Bueno, jo parlo molt de la Ribera d'Ebre, que és tot just al costat. Exacte. I és una terra meravellosa per descobrir, amb un espai que és fantàstic i amb uns vins que, i sobretot la Terra Alta, això cal dir-ho, que són meravellosos. Sí. El que passa que sí que és veritat que clar, la gent quan surt del Gran Mercat, no, de Barcelona, pues, té uns filtres molt importants, no? Primera, el Penedès i la d'Ocava, no? Que cada vegada ho fan millor, tenen uns cellers magnífics que, a més, pots, amb el tema de no turisme, cada cop aquí molt preparats, s'estan preparant molt bé, i la gent, a més, pot anar al celler, visitar el celler, beure la seva copa de vi i tornar a Barcelona per la nit anar al teatre, no? Clar, això és un producte molt xulo. Si un s'arrisca una mica més pot arribar a Tarragona, amb tota la seva història, romana i tots els vins de Tarragona allà també, molt xulo, Conca també. Qui s'arrisca una mica més troba aquells altres dos filtres que allà s'aganxa tothom, que a més és un paratge que jo me'ls estimo molt, els veïns de Priorat i Montsant, que evidentment ho fan molt bé però no deixen passar ni Déu, o sigui, tothom se queda enganxat allà. Ho has dit molt bé, aquells filtres, Aquest sí, és una teranyina allà que és un filtre i qui arriba a la Terra Alta és per aplaudir, l'abracem, us cuidem molt bé. És veritat, ens cuidem moltíssim. Jo igualment vull fer un últim apunt. Concurs mundial de les garnatxes. Sí, volia parlar d'això, és veritat. L'any vinent, a principis. Quan és les dates exactes, Joan? Doncs és just abans d'Alimentària, és de l'11 al 14 d'abril del 2018. Exacte. Tot i així, durant aquest 2017 i 2018 fins a l'abril estem fent una sèrie d'actes o d'accions promocionals de la garnatxa en general i en particular de la garnatxa blanca, no? Us emportarem molts premis, no? Tots els anys ens emportem molts premis. Però aquest any no diuen que quan un
ho fa a casa encara s'emporta més premis. Ah, sí? Ah, sí, clar, rotllo A Barcelona 92, Juegos Olímpicos, Juegos Olímpicos, sí, Exacte, claro, les claro. Olimpiades va passar això, i això poden ser les Olimpiades de la garnatxa també. Arrasarem. Que maco, això. Papeles, arrasarem. Exacte, vinga, va. Doncs, papeles, se'm fa molt estrany. Que et fa vergonya, a mi també. Bueno, puc explicar una intimitat o no? Totes les que vulguis, no t'està mirant ningú. Jo vaig haver d'esperar una alimentària després d'una fira, que era la de la garnatxa, que es feia després de l'alimentària un acte en un hotel a baix de tot de garnatxes, per sortir al carrer, veure-li dir que tot el dia, aviso, tot el dia i després les garnatxes, o sigui, xispita, per dir-ho bé, i vaig dir, ahora o nunca, i vaig dir, papeles, i així em diu, hola, i vaig dir, ai, lo siento, i em va dir, si estic molt content, sí, que papeles. Doncs, papeles, moltes gràcies. Ens veiem per aquí, seguim xerrant i segurament no serà... És la primera de moltes entrevistes que en farem, segur. Moltíssimes gràcies a vosaltres i continueu. Que vagi bé. Que vagi bé. Gràcies.